A data d'avui han visitat a Temps de Flors els accessos a les instal·lacions unes 395.000 persones. Això representa un 10% més que l'any passat i aquestes dades són les d'ahir, perquè no podem encara tenir les dades d'avui. Per tant, estem per sobre dels 400.000 persones que hauran visitat Temps de Flors. Girona ha tancat aquest diumenge una nova edició de Temps de Flors. L'Ajuntament calcula que s'han superat els 400.000 visitants amb les xifres d'aquest diumenge. Segons la vicealcaldessa Gemma Geis, aquestes dades representen un 10% més respecte a l'any passat. Geis destaca que ha estat una edició marcada per a la creativitat i l'explosivitat a les xarxes. Bon dia, benvinguts i benvingudes a l'informatiu migdia. El consistori apunta que les previsions de mal temps han fet que molts visitants avancessin la visita el primer cap de setmana, amb el diumenge 10 de maig com la jornada amb més afluència. Destacant que la pluja ha permès passejar molt millor i que les precipitacions han estat respectuoses amb la mostra. De seguida en parlem, abans fem un repàs a altres notícies destacades d'avui dilluns, dia 18 de maig. El govern aprovarà demà declarar l'interès general del futur campus de salut de Girona i el clínic per donar-los prioritat política, amb l'objectiu d'agilitzar els tràmits perquè els dos projectes puguin ser una realitat el més aviat possible. El tancament de la Fonda del Foment mostra una realitat que afecta a molts restaurants com és la falta de personal qualificat. Des de la seva direcció deixen clar que sempre volien exigir-se al màxim nivell i abans de no poder oferir-lo han decidit plegar. L'Espar Girona ha fet oficial la renovació de Roberto Íñiguez per una temporada més. Ja feia dies que l'acord estava tancat a nivell verbal i ara s'ha concretat de manera definitiva amb la firma i l'anunci públic. Amb l'objectiu d'agilitzar els tràmits per fer del campus de salut de Girona una realitat, el govern declararà demà projectes estratègics al projecte gironí i també al nou clínic. Asseguren que la declaració reforçarà l'accés a una tramitació prioritària dels permisos de connexió elèctrica i temes urbanístics. El govern aprovarà aquest dimarts declarar l'interès general del futur campus de salut de la regió sanitària de Girona i del futur campus de salut clínic a Barcelona per donar-los prioritat política i institucional absoluta. Així ho ha explicat el conseller de la Presidència, Albert Dalmau, apuntant que l'objectiu és agilitzar els tràmits urbanístics i els energètics perquè els dos projectes puguin ser una realitat el més aviat possible. El govern farà un pas més aquest dimarts declarant com a projectes estratègics de país, d'interès generals, els nous projectes de l'Hospital Trueta i l'Hospital Clínic de Barcelona amb l'objectiu d'agilitzar el conjunt dels tràmits urbanístics, energètics, perquè aquests dos projectes siguin una realitat el més aviat possible. El nostre objectiu és aixecar les traves burocràtiques amb què aquests projectes puguin accelerar-se i es puguin convertir en una realitat l'abans possible. La declaració reforçarà que aquests projectes puguin accedir a una tramitació prioritària pel que fa als permisos de connexió i capacitat a la xarxa elèctrica estatal. Dalmau ha afegit que el que volen amb la declaració és aixecar traves burocràtiques per als dos projectes per tal que puguin accelerar-se. És un missatge de confiança de que el Trueta i el Clínic seran una realitat, és un missatge de confiança que el govern farà tot el possible perquè el Trueta i el Clínic no hagin de superar tants obstacles burocràtics i, per tant, declarant-los projectes estratègics aquest dimarts a govern, el nostre objectiu és accelerar els tràmits urbanístics i energètics perquè siguin una realitat. Un campus de salut que compta amb el projecte arquitectònic ja adjudicat de forma definitiva des d'aquest passat divendres a la UT Pinearc, SLP amb Brulet de Luna i Associats i SLP amb Peggy Engineering. Ara, un cop l'empresa ha presentat tota la documentació requerida i no hi ha hagut cap oposició dels altres licitadors, s'ha adjudicat el projecte i signat el contracte. A partir d'aquest moment, l'equip guanyador té 2 anys per redactar l'avantprojecte i els projectes bàsic i executiu del complex, amb la mirada posada al 2031. I a l'Hospital Santa Caterina han acomiadat un psiquiatre per assetjament sexual a una desena de víctimes, segons ha avançat el Diari de Girona. Els fets van tenir lloc al novembre del 2024, quan els professionals de la unitat d'aguts de psiquiatria van detectar un possible assetjament i van activar el protocol pertinent. Després de la investigació feta per una empresa externa, es va concloure que hi havia conductes greus i es va acordar l'acomiadament del treballador. Segons les professionals del centre, les situacions recollien des de comentaris de contingut
contingut sexual fins a agressions físiques i verbals. En aquest sentit, creuen que les mesures són insuficients i que hi ha altres assetjadors que continuen treballant amb normalitat al centre. Per la seva banda, l'Hospital defensa que es va contractar una empresa especialitzada en processos restauratius i que les treballadores van participar en el servei de manera voluntària. La Fonda del Foment tanca les seves portes per culpa de la falta de personal qualificat, que complica assolir el màxim nivell exigit. Una realitat a la que s'enfronten molts locals de restauració amb l'arribada de la temporada alta. La branca de la restauració del Foment ha tancat les portes per culpa de la falta de personal qualificat. A la Fonda sempre havien tingut clar que volien exigir-se el màxim nivell i abans de no poder oferir-lo han decidit plegar. El motiu del tancament és, al final, el projecte del Foment el fem per aportar el millor, la cultura, gastronomia, i veiem que, bé, amb la mancança de personal que hi ha al sector de restauració, ens costa mantenir aquest nivell. Al final també nosaltres no som un restaurant familiar que té personal de la família a la cuina o a la sala o dels propietaris, i per tant depenem d'unes persones que portin el cap de sales, caps de cuina, que a dia d'avui és complicat trobar. Entenem que en el mercat la gent no vol treballar tant jornada partida, caps de setmana, i per tant en el Foment preferim centrar-nos en la taverna, amb tota l'oferta cultural. Al final també el Foment, si el fem, és perquè tingui un gran futur, 50, 100 anys, i al final hem de fer un projecte que sigui sostenible econòmicament i també fàcil de gestionar. De fet, la falta de personal és un aspecte que afectarà la temporada d'estiu en zones com la Costa Brava. Alguns parlen de la modificació d'horaris o inclús no saben si podran obrir. Mentrestant, el Foment se centrarà en la taverna, que continuarà oberta oferint una oferta gastronòmica més senzilla, però sempre salvaguardant la cultura i la llengua catalana. Girona ha tancat Temps de Flors amb més de 400.000 visitants, un 10% més que l'any passat. Les previsions de pluja han concentrat bona part dels visitants en el primer cap de setmana, una edició on han destacat les mostres de Sant Lluc, l'Ajuntament i el pati de la Casa Carles com a espais amb més accessos. Girona Temps de Flors tanca amb un balanç de 400.000 visitants la seva 71a edició. L'Ajuntament apunta que es tracta d'un 10% més de públic que l'any anterior. Els dies amb més afluència de visitants van ser el primer cap de setmana, probablement per les previsions de mal temps. Concretament, la jornada amb més accessos va ser el diumenge 10 de maig, amb 72.750 persones passejant per Girona. Tot i això, la vicealcaldessa Gemma Geis destaca que la pluja ha estat molt respectuosa amb la mostra i que han permès passejar molt millor. Jo crec que s'ha pogut passar molt bé aquesta setmana i per això també crec que si hi ha hagut pluja també ha sigut pluges que no han fet mal i que de fet van bé per poder regar les plantes i que mantinguin el color, per tant han sigut respectuoses i crec que han ajudat a la gent a poder venir també sense potser aquests dies de tanta gent. Els espais més visitats d'aquesta edició han estat Sant Lluc, amb més de 102.000 accessos, l'Ajuntament, amb gairebé 94.000 visites, i el pati de la Casa Carles, amb més de 91.000. També han registrat una alta afluència al claustre i als soterranis de la catedral i la Basílica de Sant Feliu. Un any més, la majoria dels visitants han estat de proximitat. Els principals orígens han estat l'àrea metropolitana de Barcelona i les comarques gironines. També hi ha hagut una presència destacada de visitants de Madrid i del País Valencià. Entre el públic internacional, el mercat francès ha continuat sent el predominant. Els missatges que hem rebut de moltíssima gent és que ha estat un any de molta creativitat, un any de molta explosivitat, també un any de molta presència a les xarxes socials, per tant, aquesta és una mica el sentit de molta i molta gent que ens ha fet arribar. Geis ha volgut agrair la feina de les brigades municipals, dels voluntaris, dels equips que controlen l'assistència i de les entitats participants. Crec que un gran esdeveniment d'una ciutat estigui definit pel voluntariat i perquè l'Ajuntament únicament acompanya però no es paga ningú perquè vingui a fer una instal·lació a Temps de Flors diu molt també del tarannà i del civisme i de quin tipus d'esdeveniment tenim a la ciutat de Girona i perquè també és molt admirat a Catalunya, arreu dels països catalans i fora d'aquí. Ja amb la mirada posada en l'any vinent, la vicealcaldessa detalla que caldrà posar el focus en continuar treballant per reforçar la qualitat, la sostenibilitat i l'accessibilitat.
Aquest cap de setmana la Biblioteca de la Curiositat Infinita ha tornat a Girona. Ho ha fet amb ganes d'expandir-se i de connectar amb l'esperit de la ciutat, amb ganes de ser l'altra biblioteca. L'altra biblioteca de la Curiositat Infinita es tracta d'una obra de Marga Sòcies i Thomas Roper plena de màgia i secrets, on són els assistents els protagonistes de tot el que succeeix. Aquesta biblioteca es tracta d'un lloc màgic on els llibres esdevenen portals cap a mons poètics i fantàstics que esperen ser descoberts, amb una ambientació obscura, jugant amb les ombres, una música envolvent i desenes d'elements per interactuar, els espectadors es submergeixen de cap en el món de la literatura i de les lletres. Enfocada a tots els públics, l'obra busca fascinar i encantar des dels més petits fins als més grans. Estem a l'altra biblioteca de la Curiositat Infinita. És un espectacle instal·latiu que hem portat a Girona al Teatre Municipal i justament doncs, de la mà d'aquest teatre hem obert la biblioteca a la ciutat i l'hem instal·lat aquí a l'escenari. És una instal·lació amb poca llum, amb una música així envolvent i el més especial, l'equip de bibliotecàries i bibliotecaris són gent de Girona, que han vingut a fer tallers amb nosaltres. Hem estat potser un parell de setmanes treballant, practicant com ser bibliotecàries d'aquesta biblioteca una mica màgica, una mica especial, una mica envolvent. També hem tingut un equip de costura d'aquí, de la ciutat, que ens ha fet els vestuaris, unes bates estupendes. Així doncs, l'altra biblioteca de la Curiositat Infinita ha buscat transportar a tots els assistents a un món de poesia, màgia i lletres on cadascú és lliure de posar-se les seves pròpies normes i de triar tot allò que vol fer. Els Marrecs de Salt enceten una nova temporada molt especial amb motiu del seu 30è aniversari. Una commemoració que la colla castellera celebra mirant tant enrere com endavant, amb la finalitat de celebrar la consolidació i la història. Els Marrecs de Salt estan de celebració amb una colla castellera que compleix 30 anys de vida, amb més de 300 membres actius i amb un gran objectiu: consolidar els castells de 8 i recuperar els 5 de 8. Es tracta d'una celebració que s'allargarà durant tot el 2026 amb un calendari ple d'activitats. La cursa popular de 5 i 10 quilòmetres a Salt, que ja es va celebrar el passat 10 d'abril, la diada especial amb altres colles castelleres històriques del país, que tindrà lloc el proper 14 de juny, i una gran festa al setembre, la qual la data encara està per concretar. El plat fort serà la col·laboració amb els Amics de les Arts, que faran d'ambaixadors aquest 30è aniversari. Així doncs, al voltant de 240 persones es van aplegar el passat dissabte 28 de març al Teatre Canal de Salt per assistir a l'acte de presentació de la colla castellera de la ciutat, un esdeveniment presentat pel còmic Manel Vidal. Tot plegat, l'acte commemoratiu es va iniciar amb un vídeo emotiu sobre la història dels Marrecs de Salt, el qual revelava tot el que havien viscut des del 1996 fins a l'actualitat, tot mostrant l'evolució i el progrés de la històrica entitat. L'acte es va concloure amb els músics dels Marrecs de Salt interpretant el toc dels castells davant els aplaudiments del públic. A l'acte també hi van assistir representants de la colla padrina dels Marrecs, els Castellers de Terrassa, dels Minyons de Terrassa, que és la colla que actua anualment a la plaça del Vi de Girona per la Festa Major, i d'altres colles castelleres del país. Coincidint amb aquesta commemoració, el cap de colla dels Marrecs, Pau Caravaca, expressa que ja s'està posant la mirada a una de les cites més especials i esperades d'aquesta temporada, l'actuació del 14 de juny a la plaça del Vi. Aleshores, nosaltres Marrecs, per nosaltres és Plaça del Vi, la Diada de Sant Narcís, és la culminació de la temporada, i aquest any, coincidint també amb els 30 anys de Castells a Plaça del Vi, també els 30 anys de Marrecs de Salt, no? Doncs poder tornar a actuar, a més, a meitats de temporada dels Marrecs de Salt a Plaça del Vi, doncs per nosaltres ens omple d'orgull. I a més, valorem que Castells de Vilafranca i la Colla Jove Xiquets de Tarragona doncs vulguin ser també en aquesta diada a Plaça del Vi, que són colles que assoleixen castells de 10 pisos. Aleshores, crec que hem de valorar com a gironins, no? Poder fer una diada d'aquestes dimensions a Girona, a Plaça del Vi i amb aquestes colles. A més, l'alcalde de Girona, Lluc Salelles, també destaca la celebració d'aquesta diada, posant especial èmfasis a la participació de dues colles castelleres referents en el nostre país. Doncs volíem col·laborar activament en fer possible aquesta diada especial, que serà el 14 de juny a la plaça del Vi, una diada que porten dues colles, com s'han dit, històriques, de les més potents que té el país, que a més, en el cas de Vilafranca, que fa gairebé 50 anys que no actua a la ciutat de Girona, i que és una oportunitat històrica.
En poques paraules, amb un gran bagatge al darrere, els marrecs de Salt afronten aquest 30è aniversari amb ganes de continuar creixent, seguir fent castells i mantenir-se com una part activa de la cultura popular de Girona i Salt. A l'espai el temps no passa en hores. Passen somriures. Passen il·lusions. En emocions. Passa entre i Perquè a l'espai el temps passa en experiències. Espai Gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Quan ets davant d'un expert, de seguida te n'adones. I quan fas la declaració de la renda amb la teva gestoria, també. La nostra experiència és la teva tranquil·litat. La meva filla tenia les dents fatal. Tinc sobremossegada. Em feia sentir bastant incòmoda. Que se sentin segurs, que somriguin i confiïn en ells mateixos. Ortodòncia, estudis, tot l'amor que li pugui donar, li donaré. 35 anys tenint cura de la salut dental i la relació amb els nostres pacients. Ha millorat la meva autoestima al final. Vitaldent. Arrenquem els esports amb el Girona, que jugarà dissabte la permanència a primera divisió. El conjunt de Mitchell va cedir ahir per 1-0 al Metropolitano davant l'Atlètic de Madrid i haurà de guanyar a l'Elx dissabte per aconseguir la salvació. Un gol de Lukman a la primera meitat va condemnar els gironins, que no van ser capaços de materialitzar cap de les múltiples ocasions de les quals van disposar. Els blanquivermells, ahir de grocs, no van aprofitar la fragilitat defensiva local, evidenciant una vegada més una inofensivitat alarmant. Ni a Mastuà ni al camp van haver-hi prou per sumar un punt malgrat la insistència. La bona notícia de la tarda va ser la victòria del Llevant a València davant el Mallorca, que permet als homes de Mitchell continuar, tot i entrar en descens, depenent de si mateixos per salvar-se. Només una victòria contra l'Elx dissabte a Montilivi donaria la permanència al Girona, o caixa o faixa, no val res més que no siguin els 3 punts. Aquesta era la valoració de Mitchell després del partit del seu equip davant el conjunt matalasser al Metropolitano. Después de las primeras 5 jornadas de liga lo hubiera firmado. Y a la jornada 15 estábamos en descenso también. Depender de ti es oro. Hoy sabíamos que dependíamos de nosotros, que de ganar hoy tendríamos muchas posibilidades de salvarnos en un campo muy difícil como es el de Atlético de Madrid, y hemos hecho para mí un muy buen partido en muchas fases del juego. Hemos tenido muchas ocasiones, hemos dominado contra un rival que tiene una de las mejores plantillas de Europa, una de las mejores plantillas de España. El vestuario estaba dolido hoy por esa falta de acierto que hemos tenido, pero no les he dejado bajar la cabeza, porque no toca lamentarse de nada, porque como has dicho tú, de lo malo malo
El empate de hoy, si hubiera marcado la última Estuani, nos obligaba a ganar también. Entonces, la sensación tiene que ser de convencimiento en algo que yo creo que en los dos últimos partidos hemos hecho bien, que es mirar a la cara al rival e ir a por él. Eso lo hemos hecho en los dos últimos partidos. Y la sensación que tengo es que el equipo tiene la capacidad de volver a hacerlo. No será una semana de nervios, porque voy a hablar mucho desde la energía que me transmiten ellos. I el Can Givert de primera catalana tanca la temporada amb derrota. L'equip de Gerard Lechuga va perdre per 0-2 a casa davant el Sant Jaume de Llierca Olot B en l'últim partit del curs i en un maig intrascendent per amb dos equips. Una derrota sense conseqüències per als de Can Givert del Pla, que amb la permanència ja garantida de manera matemàtica a la categoria, van caure davant un filial descendit. Dues dianes visitants a la segona meitat, la primera de Martí Coderc, només començar i la segona de Pol Bota al tram final, donaven els 3 punts als garrotxins. Els homes de Lechuga es van veure castigats per un rival molt més encertat després de perdonar nombroses ocasions de gol. Així doncs, els gironins tanquen la temporada amb l'objectiu assolit amb solvència i situats a la 9a posició amb 40 punts. Per la seva banda, el filial de l'Olot ha acabat perdent la categoria i el curs vinent jugarà a segona catalana. I l'Espart Girona ha fet oficial la renovació de Roberto Iñiguez per una temporada més, tal com els vam avançar fa uns quants dies. Ja feia dies que l'acord estava tancat a nivell verbal i ara s'ha concretat de manera definitiva amb la firma i l'anunci públic. L'anunci del tècnic basc, que era qüestió de temps, s'ha oficialitzat aquest matí. Així, Iñiguez firma per un curs més després d'haver extret la millor versió de l'equip gironí, exhibint un dels jocs més solvents i reconeixibles de la Lliga, assolint la segona posició a la fase regular i acabant per primera vegada entre els 4 millors equips d'Europa. El preparador porta 2 temporades i mitja al club en aquesta segona etapa, després d'haver-lo portat a aixecar la seva primera lliga el 2015. Per tant, el primer pas per a la confecció de la plantilla de l'Espart Girona per al curs vinent ja és una realitat. De moment només hi ha 2 jugadores amb contracte, Axel Merceron i Laura Quevedo, i el director esportiu va admetre la setmana passada la sortida de Holm, que marxarà a l'Azul Marino Mallorca, i la dificultat de poder retenir Koulibaly. Els mantindrem informats de tot plegat. I el bàsquet Girona travessa la pitjor inèrcia en el moment més inoportú. El conjunt de Moncho Fernández va caure derrotat dissabte a Lugo per 95-76 davant el Breogán, encadenant la 5a derrota en els 6 darrers partits. El bàsquet Girona continua sense aixecar cap en el tram final de temporada i viu la pitjor inèrcia en el moment més inoportú del curs. Els gironins no es van poder refer de la derrota davant el Manresa i van encaixar a Lugo la tercera derrota consecutiva i la 5a en les darreres 6 jornades de Lliga. Una derrota per 95-76 davant el Breogán que no els va permetre superar el millor registre de l'entitat a l'ACB i tampoc igualar els gallecs a la classificació. Creo que entramos muy bien en el partido, con muy buen trabajo en el aspecto defensivo y creo que el desacierto nos ha pasado una factura psicológica enorme porque empezamos atacando muy bien, la verdad, haciendo buenos tiros, buenos lanzamientos, opciones cómodas y no éramos capaces de meter. Sin embargo, la defensa nos permitía seguir ahí, ¿no? La verdad que hoy hemos tenido, bueno, pues ahí están las cifras, ¿no? 8 de 34 y creo que muchos de ellos son buenos lanzamientos, ¿no? Y cuando no anotas, aunque los entrenadores nos empeñemos, ¿no? en apurar i apretar i seguir des d'ahí, pues és complicat. Un duel que els gironins van arrencar amb bon peu dominant el rebot ofensiu, però en el que van ser castigats degut a la gran quantitat de pèrdues, amb un total de 20, sobretot en la primera part. I no tan sols les pèrdues, sinó que també el poc encert exterior, amb 8 de 34 intents de triple, que els van acabar condemnant a més d'un primer parcial estrepitós de 9 punts.
La cara positiva de la moneda és que, malgrat la derrota, el triomf del partit d'anada a Fontejau per 103-80 permet als blanc-i-vermells mantenir la baraja a favor. La creu, en canvi, és que el Breogán és 2 victòries per sobre quan resten 2 jornades pel final del campionat. ¿Con qué me quedo positivamente? Pues con el intento de reacción, el intento de volver, no bajar los brazos y pelear, ¿no? Aun cuando la distancia era difícil, ¿no? de conseguir, me quedo con eso. Hay un momento, yo creo que es el momento clave también, que estamos, me parece que son 10 abajo y fallamos una bandeja, otro triple, un tiro libre, otra bandeja y yo creo que ese es ya el punto definitivo, ¿no? Així doncs, dura derrota del bàsquet Girona al Lugo, que manté la mala dinàmica dels homes de Moncho, la qual miraran de trencar a Bilbao el pròxim diumenge i en el que serà l'últim desplaçament de la temporada pels gironins. I tanquem els esports amb més bàsquet perquè també portem males notícies del GEC de Lliga Femenina 2. L'equip de Pau Fuster va caure dissabte de manera contundent a León per 83-67 en el partit d'anada de les semifinals del play-off. Un resultat molt dur que obligarà a les grupistes a reaccionar Lluís Bax i capgirar la diferència de 16 punts si volen classificar-se per a la final de la promoció. Un duel en què les locals van atropellar les gironines en un partit fluix defensivament de les jugadores de Fuster. El duel ja va arrencar malament i les visitants van marxar al descans amb el resultat de 42-31. Tot i això, al darrer quart, les grupistes van treure forces d'on no en quedaven per arribar vives al Bax, iniciant l'operació remuntada amb un període de 13-18. Aquest repunt d'orgull a les acaballes del maig i una gran actuació de Melero van ser el factor que van evitar deixar l'eliminatòria completament sentenciada. Així doncs, càstig excessiu i derrota molt dura per les de Fuster, que venen de perdre l'eliminatòria d'ascens directe contra el Maristes Corunya. Un cop moral important per les grupistes, quan ja caronaven la Lliga Challenge amb els dits i ara es veuen obligades a allargar el curs 4 setmanes més. El GEC buscarà dissabte fer del Bax un fortí que permeti capgirar el resultat aconseguint una fita històrica, que seria històrica per a la selecció. Abans d'acabar, fem un repàs al més destacat de l'informatiu. Girona ha tancat Temps de Flors amb més de 400.000 visitants, un 10% més que l'any passat. Els dies amb més afluència de visitants van ser el primer cap de setmana, probablement per les previsions de mal temps. El govern aprovarà demà declarar l'interès general del futur campus de salut de Girona i el clínic per donar-los prioritat política, amb l'objectiu d'agilitzar els tràmits perquè els 2 projectes puguin ser una realitat el més aviat possible. El tancament de la Fonda del Foment mostra una realitat que afecta a molts restaurants com és la falta de personal qualificat. Des de la seva direcció deixen clar que sempre volien exigir-se al màxim nivell i abans de no poder oferir-lo han decidit plegar. L'Espart Girona ha fet oficial la renovació de Roberto Íñiguez per una temporada més. Ja feia dies que l'acord estava tancat a nivell verbal i ara s'ha concretat de manera definitiva amb la firma i l'anunci públic. Tornem a les 8 amb més notícies. Gràcies per la confiança i que passin una bona tarda.